les portes de l'escola infantil obertes i les mares i pares que comencen a portar els xiquets. És el primer dia de col·legi. Alguns encara no saben on van i caminen decidits amb el carret de la bossa a les mans. Però quan se n'adonen d'on entren, l'actitud canvia. Saben que els van a deixar i les mares se'n van. Venia muy decidido, pero ya cuando ha visto dónde se quedaba, yo creo que ya ha dicho no, no. Porque está acostumbrado a 2 meses a estar conmigo todos los días y con su hermanito. Y claro, pues nada, y eso. Le costará un poquito hoy, le costará un poquito. Primer día un poco difícil, ahora se ha quedado llorando, pero bueno, habrá que acostumbrarse y él también, vamos, al colegio, vamos. Els més menuts, encara sense caminar, s'afanyen a buscar als pares gatejant. Deixar-lo ràpid és la millor manera perquè se'ls passe pronte. Quan menys temps estiguen en la porta, millor. És deixar-los i anar-se'n. I els xiquets és un momentet a soles i ja no es donen compte de que estan els papàs. Uns que els costa un poquet quedar-se i altres que no ho porten gens malament. Els han contat que així estaran amb amics i ja volien vindre a jugar. Avui tenia ganes ja d'anar al col·le, ahir no, però avui ja li fas baixa, que anem a anar al col·le a jugar amb els nenes. I bé. I si pensem que els xiquets ho passen malament quedant-se, res més lluny de la realitat. Però per alguns pares no és fàcil deixar-los. Uf, se m'ha trencat el cor, eh? Però bé, mira, és que ja li fa falta. La estava gravando porque, bueno, es la primera vez que viene, tiene 2 años y la verdad es que nosotros estamos un poco impactados también, porque es la primera vez que tenemos una niña y que la traemos aquí. Uy, para mí, mira, de lujo. Me esperé porque así no hay estar el chiquet y chua. En casa se aburrés. Avui és un dia per buscar la classe que li toca a cada minut, uns perquè és el primer any que venen i altres perquè canvien de nivell. I a dins de classe, a través del vidre encara veiem algú plorant, però prompte se'ls passa. Els xiquets comencen a jugar i a passar-se-ho bé. Ellos enseguida s'acostumen, perquè ja són un poc més majorets, alguns vens ja de l'any passat, entonces un poc ploren, però enseguida ja se fiquen a jugar, i molt bé. Amb amics que ja coneixien d'altres anys o els que acaben de veure, prompte l'alegria torna a les aules. Els primers dies són d'adaptació perquè aprenguen la rutina de vindre. Lo que s'intenta és que els xiquets vinguin a gust a escola perquè no ploren, s'acostumen a vindre, s'acostumen també a la classe, als companys, i a poc a poc, quan ja se vagin fent, ja es comencem una rutina normal. I una vegada la classe recupere la normalitat, serà el moment de posar en marxa el programa d'enguany. Vindre a l'escola des de menuts els pot ajudar a relacionar-se i també a aprendre. Sobretot a agarrar hàbits, que és molt important, a que creixin un poc més, i així també s'ensenyen els colors, els números, les vocals, un poc de tot. Sobretot que agarren molts hàbits i que creixin com a persones. Tenen tot un curs per endavant, però des d'avui ja saben que passaran els matins amb amics i envoltats de xiquets. 3, 2, 1...